El restaurant Els Quatre Gats de Barcelona acollirà a partir del dia 2 de juny i fins al 16 del mes que ve l'exposició Lunàtica de l'artista vilassarenca Noemí Carrau. Per parlar-nos sobre la trajectòria artística de Noemí Carrau i també sobre aquesta proposta, ens fa a costat l'escriptora Mabel Gual, que és la mare de Noemí Carrau. Mabel, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. La mostra Lunàtica no és pas la primera que fa, ja que tinc entès que ha realitzat altres exposicions individuals aquí a Vilassar de Mar i també fora de la nostra localitat, és el seu poble natal. Com han anat aquestes altres exposicions individuals que ha realitzat fins a hores d'ara? Molt bé, la de Venècia va ser a nivell, clar, allà va passar molta gent de diferents països, la veritat és que va ser un èxit. I després n'ha fet una aquí a Mataró, a la Fundació Laietana. En el seu moment, doncs, bueno, hi havia, comptaven, i van passar més de 5.000 persones. També van fer un muntatge molt, molt venecià al voltant de l'exposició, i la veritat és que sí, hi havia, va haver-hi molt de públic. I aquí a Vilassar de Mar com va anar? Bé, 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 també, perquè la vam fer a la sala de l'entrada de l'Ateneu i bueno, va ser els dies de festa major. Va ser, era un tema també una mica sentimental, no? De vaig exposar en el meu poble de naixement. La Lunàtica, com assenyalàvem abans, es pot veure a Barcelona des del dia 2 de juny. Quantes obres composen aquesta mostra? Pues hi ha 10 obres, a les quals doncs, dos tenen una característica, que són retroil·luminades, perquè són de la temàtica és tango i és una, bueno, és una cosa així una mica novedosa. I després doncs, hi ha la resta d'obres que el tema comú doncs, són racons de Venècia, no? Tota la informació sobre aquesta exposició la podem obtenir a través d'un blog a internet, no? Sí, o de la web d'ella, que és www.nacassona.net. La direcció artística d'aquesta exposició, la comissaria Urgia d'Eixensi, no? Sí, Urgia d'Eixensi és una empresa que tinc amb un soci, ja fem esdeveniments i hem organitzat sempre tot el tema d'exposicions que ella ha muntat aquí i doncs ens en cuidem nosaltres. És important el món dels somnis, no? La seva obra és un tema que trobem en diferents obres que fem, no? El món oníric, no? Sí, sí, bueno, el surrealisme jo penso que té bastant a veure, no? Perquè és mirar més enllà de la realitat i les coses, o tot, agafa una altra dimensió. I aleshores la Noé expressa aquesta altra dimensió de Venècia, no? Les parets que sembla que es moguin perquè els fonaments són líquids, Tot no conserva la verticalitat, no? En el seu cas, però és degut a aquesta base que té la ciutat sobre les aigües. Cal ressenyar que l'artista Noemí Carrau, a més de realitzar diferents exposicions individuals, ha il·lustrat amb les seves imatges algun dels seus llibres, no, Mabel? Sí, ella a la faceta d'il·lustradora li agrada molt i ha il·lustrat els meus llibres i algun altre d'alguna persona d'allà a Venècia. I és una faceta que li vol també dedicar temps, a part de que també té la Nacassona, també té la part editorial. Ella és la que il·lustra el llibre, però després fa el muntatge, l'edició i tot, i procura fer-ho d'una manera també una mica original, no? És una manera d'editar llibres amb un punt de diferència de l'habitual. Ha participat també la Noemí en exposicions col·lectives? Sí, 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 també n'ha participat en alguna. I aquesta experiència doncs, de poder exposar amb altres artistes, de tenir contacte també amb altres artistes de la seva generació i també de generacions més grans, una mica, com ha anat tot plegat? Bueno, és enriquidora perquè el món de l'art, doncs, jo penso que també ha de ser participatiu i no és com per estar, l'artista no és com per estar tancat. Ella, per exemple, dibuixa al carrer quan fa bo a Venècia. Li agrada la comunicació amb la gent també, no? Aquesta comunicació li aporta creativitat. És el punt de vista de l'espectador mentre l'obra s'està realitzant, no? I amb els artistes doncs, també és un intercanvi. Ella coneix molts artistes allà a Venècia i fan coses en comú i tenen un bon intercanvi. A veure, abans d'acabar, vostè no para de treballar. Jo sé que està preparant noves obres literàries. No sé jo si en alguna d'aquestes noves obres que està preparant també hi ha previst que la Noé participi doncs, amb les seves il·lustracions. Sí, jo tinc ara un recull de relats que els tinc de diferents edicions, que he participat en concursos o coses que escric,
i la idea és treure'ls. No tenim data perquè, clar, ella també té molta feina, però bueno, me'ls va il·lustrant a poc i estem amb aquest tema. Molt bé. Insistim, Lunàtica, el restaurant Quatre Gats de Barcelona, des del 2 i fins al 16 de juny. Gràcies, Mabel, per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.